CUP ha estat l'única oposició real d'esquerres que hi ha hagut aquests 4 anys. Nosaltres l'hem fet des del carrer, perquè nosaltres hem portat propostes reals, feministes, ecologistes, anticapitalistes i independentistes. Som també, i això n'estic convençut, l'única organització política que realment pot aturar l'extrema dreta dins l'Ajuntament. Perquè nosaltres tenim experiència, perquè nosaltres portem anys i panys lluitant contra el feixisme al carrer. Ens hem trobat sempre de cara i no ens fa por enfrontar-se al feixisme. Nosaltres tenim idees, portem anys, coneixem la ciutat, coneixem els barris, coneixem la gent. Portem molt temps aturant desnonaments, portem molt temps alliberant espais, portem molt temps treballant per un feminisme inclusiu, per una ciutat amb llibertat. Hem defensat sempre la nostra terra de camps de golf i de macroprojectes especulatius. Nosaltres som la gent que lluita, això ho dic de tot cor, som gent que sempre ha lluitat. I no venim a viure de la política. Jo demà em vaig a treballar a l'obra. Els meus companys demà se'n van a treballar. Nosaltres no venim a viure aquí de la política. Gràcies, senyor Bofill. Nosaltres som gent que lluita. I un moment, perdó, eh? Sisplau. I quan la CUP realment és forta, quan la CUP és forta a les institucions, vostès saben una cosa. Quan la CUP hi és, sempre passen coses. Moltes gràcies. Gràcies. Senyor Jiménez.